El tipus de circuits de corrent altern que analitzarem seran circuits que constaran bàsicament d'una o més fonts de tensió alterna i un o més elements passius, o sigui, resistius, inductius i o capacitius. D'acord? Bé, el primer que cal saber és que totes les lleis, tots els teoremes, principis i en general mètodes de càlcul que estàvem utilitzant en corrent continu segueixen sent vàlids per corrent altern. L'única cosa que haurem de canviar la tensió pel fasor tensió, la intensitat pel fasor intensitat i la resistència per la impedància complexa. De fet, quan fem aquestes coses amb corrent continu, quan fem càlculs amb corrent continu i anàlisis de circuits, la cosa era bastant senzilla. Nosaltres posàvem un generador de tensió i sabíem que si establíem una polaritat, aquesta polaritat seria constant, no variaria mai, i fins i tot la tensió 1 seria un nombre real constant, d'acord? En el cas de la resistència, nosaltres li suposàvem una polaritat, suposem que volem mesurar entre els punts A i B, això hem deixat clar que és una resistència, doncs bé, nosaltres li suposàvem una polaritat i mesuràvem la tensió entre el més i el menys, dèiem que això era UAB. En cas que els càlculs ens contradissin i sortís aquesta tensió negativa, volia dir simplement que havíem posat els signes a l'inrevés i que, per tant, el més estava aquí i el menys estava aquí realment. Llavors seria quan aquesta tensió AB donaria negativa amb la polaritat inicialment suposada. Quelcom semblant passa amb la intensitat de corrent, o passava en corrent continu amb la intensitat de corrent. Nosaltres teníem un conductor, d'acord? Pintem un conductor, li suposàvem un sentit de la intensitat, per exemple, cap aquí, i sabíem que en principi aquesta intensitat era constant i sempre anava en el mateix sentit. En cas que els càlculs ens diguessin que la intensitat aquesta era negativa, volia dir que en realitat la intensitat anava en sentit contrari. D'acord? Bé, en corrent altern la cosa és una mica més complicada i és important que ens parem aquí perquè hem de saber quan sumar i restar tensions i intensitats tenint en compte que són vectors. D'acord? Bé, per exemple, suposem que jo estic mesurant la tensió en una resistència. Bé, aquesta tensió la mesuraré entre els punts A i B. He posat una resistència, però hauria pogut posar qualsevol altre tipus d'element passiu, una reactància capacitiva o una reactància inductiva, no importa. Bé, posar més menys aquí seria molt lleig perquè sabem que la polaritat està canviant tota l'estona, tot i que en algun llibre ho podem trobar, però a mi no m'acaba d'agradar aquest sistema. Llavors el que fem aquí és simplement posar una fletxa, així, per deixar clar que estem mesurant la tensió de A a B, la tensió que hi ha entre el punt A i el punt B, i amb això li diem U sub A B, d'acord? Mireu, si nosaltres poséssim la fletxeta a l'inrevés, per exemple, tinguéssim la mateixa resistència i estiguéssim mesurant la tensió així, el que estaríem mesurant en realitat seria la tensió de B a A, que seria exactament igual a menys la tensió de A a B. I això ens ho indica el sentit d'aquesta fletxeta que hem posat. Per entendre-ho bé, anem a fer un cas un pel·licó més complicat. Per exemple, suposem que tenim dues resistències, o és igual, dues impedàncies en sèrie. Per exemple, no, posaré una resistència i un condensat, d'acord? Bé, aleshores jo dic, molt bé, això és la tensió sub R, i suposo, posat d'aquesta manera, quan poso la fletxa d'aquesta manera vol dir que estic mesurant la tensió d'aquí fins aquí. I U sub C, d'acord? U sub C, i si poso la fletxa així vol dir que estic mesurant d'aquí, d'aquest punt, fins aquí. D'acord? Doncs bé, si jo vull saber la tensió de punta a punta de la branca, li puc dir tensió total, si vull, aquesta tensió li puc dir tensió total, veig que la tensió total serà la suma vectorial de U sub R més U sub C. O sigui que jo puc escriure que U és igual a U sub R més
U sub C, recordem que mai ens hem de deixar les fletxetes dels vectors, d'acord? Perquè no hi hagin confusions entre els vectors i els seus mòduls. Bé, però què passaria si ara jo suposés que la tensió del condensador, per exemple, està a l'inrevés? Jo suposés això, suposés que la resistència, la tensió a la resistència, doncs segueix sent aquesta, d'acord? U sub R, sí? R, aquí no he posat, però, òbviament, R i C, resistència i condensador, val? Bé, U sub R i la tensió en el condensador jo la posés de revés. Llavors jo estaria mirant la tensió des d'aquest punt fins a aquest, amb la qual cosa U sub C aniria a l'inrevés que en el cas anterior. Com veiem, doncs bé, en el moment de calcular la tensió de punta a punta d'aquesta branca, d'aquest fragment de circuit, que li hem dit tensió total, li podem dir com vulguem, doncs resulta que fixem-nos que això ens obligaria a canviar aquesta equació. Aquesta equació en aquest cas seria U és igual a U sub R, perquè va en el mateix sentit, positiu, atenció, menys U sub C. Per què? Doncs perquè la fletxa de U sub C va en sentit contrari a la tensió que estem calculant, d'acord? Bé, per tant, hem canviat aquest més per aquest menys, o sigui, tal com hem posat la fletxa ens ha obligat a canviar l'equació. Què passaria en el cas dels generadors? Doncs bé, en el cas dels generadors, fixem-nos-hi bé, tampoc podem posar més menys, o com a mínim és lleig fer-ho, ja que la polaritat està canviant tota l'estona amunt i avall. Llavors jo el que faig com a alternativa, o el que es fa en general com a alternativa, és posar simplement un puntet, d'acord? Aquest puntet no indica més que la fase relativa d'aquesta tensió relativa a les fases dels altres elements de tot el circuit, d'acord? I és una manera força elegant de salvar la situació. Aleshores, aquest puntet m'obliga a posar la fletxa d'aquesta manera. Sempre la fletxa, la punta de la fletxa estarà al lloc del puntet. Vegem què passa si posem dos generadors en sèrie, d'acord? Suposem que poso aquest generador i en sèrie li poso aquest altre generador. I té el puntet aquí i aquest té el puntet aquí. Això fa que aquí tinc una tensió, que li puc dir U sub U, i aquí tinc una altra tensió que li puc dir U sub 2, d'acord? Ara, si vull calcular la tensió que subministren els dos generadors, que també li puc dir si vull tensió total, el que faré jo, lògicament, és tensió és igual a tensió 1 més tensió 2. D'acord? Però què passaria si ara posés el puntet del segon generador, o del primer, és igual, a l'altre costat? Doncs mireu què passaria. Jo poso les dues mateixes fonts de tensió alterna, tensió alterna, però amb aquesta li poso el puntet aquí i amb aquesta li poso el puntet aquí, d'acord? Bé, aquest puntet m'obliga a posar la fletxa U sub 1 així, i en canvi aquest puntet m'obliga a posar la fletxa cap avall, U sub 2. Bé, en aquest cas, si el que vull mesurar és la tensió dels dos generadors, que li puc dir tensió total, 1, doncs resultarà ser que tinc que 1, en aquest cas, la tensió aquesta és igual a la tensió 1, que va en el mateix sentit, 1, més, menys la tensió 2, que va en sentit contrari, menys U sub 2, i veiem com, doncs, això també, el canvi de posició d'aquest puntet, doncs ens ha obligat a canviar l'equació. Vegem què passa en el cas de les intensitats. Doncs bé, passa quelcom similar. Suposem, per exemple, un nus de Kirchhoff, i, clar, la intensitat està canviant tota l'estona de sentit, però jo els posaré un sentit com si el tinguessin, per exemple, I sub 1, I sub 2, I sub 2 i I sub 3. A veure, aquesta fletxeta vol dir que la intensitat
té sempre el mateix sentit? Òbviament, no. Aquesta fletxeta només indica la fase relativa d'aquesta intensitat a les altres fases dels altres elements del circuit. Per tant, és només un petit artifici que fem per saber quan hem de sumar i restar intensitats, d'acord? Aleshores, ja veiem que aquí I sub 1 es subdivideix en I sub 2 i I sub 3. Per tant, I sub 1 és igual, no estem fent més que aplicar la llei de nusos de Kirchhoff, I sub 2 més I sub 3. Però ara què passaria si, per exemple, li canviéssim el sentit d'una de les intensitats? Suposem que tenim el mateix nus i poso, doncs, I sub 1 igual que abans, I sub 1, I sub 2 igual que abans, però canvio de sentit I sub 3. Doncs bé, el que passarà aquí és que ara veiem que I sub 1 s'ajunta amb I sub 3 i entre les dues donen I sub 2, d'acord? Per tant, veiem que I sub 1 més I sub 3 és igual a I sub 2. Si passem la I sub 3, que està sumant a l'altre costat restant, tindrem que I sub 1 és igual a I sub 2 menys I sub 3. De forma que aquest canvi de la fletxeta a I sub 3 ens ha obligat a canviar aquesta equació que tenia un més i ens ha obligat a posar-li un menys. Bé, d'aquesta manera suposo que ja es veu els sistemes que utilitzarem per analitzar, per calcular circuits de corrent altern, i el que hem de tenir en compte és que sempre estem operant amb nombres complexos. Crec que amb això ja podem començar l'anàlisi de circuits de corrent altern.